Des de l'Ajuntament de València som ben conscients de les amenaces i les oportunitats que es presenten dins de l'àmbit de les telecomunicacions. I, efectivament, la bretxa digital n'és una. En els últims mesos, tot i les limitades competències municipals en el tema, hem treballat per aconseguir que la totalitat del territori de la ciutat de València disposa de connexió d'internet d'alta velocitat. I és que, malgrat trobar-nos en un moment en què la connexió de qualitat s'ha convertit en un servici essencial, com pot ser l'accés a la llum per poder accedir a la formació o treball en igualtat de condicions, els veïns i les veïnes de diversos barris encara no podien accedir a aquesta connexió. L'accés digital de la ciutadania és per a nosaltres una prioritat. En aquest sentit, continuem oferint aquest accés als servicis municipals i estem potenciant la seu electrònica com una eina de democratització de l'accés ciutadà a la gestió de les seues tramitacions, que a més comporta un estalvi econòmic. L'app València també segueix el mateix camí, però encara ens queda molt per fer i ho farem.